Per fer la manualitat d'avui necessitarem ben poquetes coses. Primer de tot, i el més important, un mitjó. El mitjó és important que no sigui un mitjó molt curtet, d'aquests que no té la part de dalt. Necessitem un mitjó gran, si pot ser que no estigui molt gastat. Després, superimportant, aproximadament mig quilo d'arròs. Una cullera o qualsevol utensili que ens ajudi a posar l'arròs, unes tisores, una mica de fil, un retolador i una mica de tela, o podria ser també per fer un llaç. Bé, ja veureu per què serveix i imaginació al poder. Comencem!